Fa uns anys, els veïns de Sant Gervasi i Galvany van iniciar una lluita perquè la llavors constructora propietària del solar no talés aquest ginjoler. Finalment ho van aconseguir i avui, després de 4 mesos de feina, l'arbre estrena placeta i mitgera. Els encarregats de decorar aquesta paret han estat els estudiants de l'Escola Superior de Disseny i Art La Llotja, durant les pràctiques que han realitzat a una empresa constructora per aprendre a manipular els materials. La tasca no ha estat fàcil. El problema d'aquest edifici és l'alçada. I el repte era que fer una bastida de tants metres amb uns alumnes que no són professionals, que tot just estaven començant. Però els 22 metres que els separaven de terra no han estat l'única dificultat. La falta de perspectiva n'ha estat una altra. Normalment estem acostumats a treballar coses grans, però no tant. Llavors, clar, tota l'estona era anar-ho fent, enllunyar-te, mirar que tot quedés compensat. No tiene nada que ver el trabajar en papel que ponerlo así en práctica, ¿sabes? No tiene nada que ver una pared que un papel dibujado y todo. Realitzar aquesta obra també ha estat tot un repte per als professors. No s'havia fet mai un projecte d'aquest tipus amb aquest material. És un material que està pensat per construcció, no per conceptes artístics. Llavors havien d'adequar un concepte artístic amb una façana de construcció. A més d'una façana maca, és una façana que està aïllada tèrmicament. I això demostra que art i ciència es poden combinar perfectament i conviure. La paret també inclou una escultura de pedra tallada amb frases populars i fragments d'obres rellevants de la literatura catalana. Tant els textos com el disseny giren al voltant del ginjoler. L'arbre, quan està florit, desapareix la mitgera. I quan li cau la fulla, apareix la tardor, no? I apareix tot aquest paisatge de tardor. Segons alguns, però, encara falta que la plaça formi part del barri. Penso que ha quedat molt xulo i estem molt contents que hagi aquest arbre aquí, el ginjoler aquest que ha donat tant de parlar, però opinem que és una pena que el tinguin ballat, perquè no el podem disfrutar. L'Ajuntament explica que l'espai encara no s'ha obert al públic per motius burocràtics i que serà l'any vinent quan es puguin obrir les portes. De moment, per entrar a la placeta s'ha de fer des de l'accés al centre de serveis socials.